Un senyor que s'oxida al sofà, una ment que no troba la boca, una vida que no sap parlar, un profeta més de la derrota, un patriota de la soledat, de deixar-se dur una mascota, un imbècil en autoritat, un sacríleg de la integritat. Cauen les filles anònimes, mort natural, fallen les forces, clima hivernal, tristes i anades, quina postal, i un de les llums des pedestals, sense homenatges ni flors en corones, com si sols foren persones normals, com si en un món de misèria i de runes fora bonic oblidar. I s'ha intoxicat la mollera, s'han oblidat d'estimar, de veure tan gran la bandera, la vista es comença a cansar. S'ha intoxicat la mollera, s'han oblidat d'estimar, i ara respirar és una quimera. Però estaran, les nostres sempre estaran, com pedra dins la sabata, com la palmera que aguanta l'huracà. I allà estaran, fent burla i fent sacrilegi, per sempre bruixa i heretge, sempre a la contra i avant. Pregueu-li a l'amo que entenga la joventut, que se'ls perdona este suïcidi prematur. La seua sort no és vostra, però l'enterro costa, i els han cobrat la medicina i el taüt. Cauen herois baix el pes de la fe en la divisa, orfes d'amor omplin la missa, ixen les hordes de les cavernes, guarden la merda baix la catifa. I com sempre pagues tu la seua festa, el resultat era un, la jugada era perfecta. S'ha intoxicat la mollera, s'han oblidat d'estimar, de veure tan gran la bandera, la vista es comença a cansar. S'ha intoxicat la mollera, s'han oblidat d'estimar, i ara respirar és una quimera. Però estaran, les nostres sempre estaran, com pedra dins la sabata, com la palmera que aguanta l'huracà. I allà estaran, fent burla i fent sacrilegi, per sempre bruixa i heretge, sempre a la contra i avant. Drac Nocturn, com ho saps? Com ho saps? Benvinguts a tots, està sonant Avant de Zo. És la cançó escollida pel nostre convidat avui a l'estrena de la flopistència.cat. La palmera que aguanta l'huracà. I allà estaran, fent burla i fent sacrilegi, per sempre bruixa i heretge, sempre a la contra i avant. Norma, és normal que no sentis. És normal. Norma, és normal que no sentis res. Ara, quan sigui el moment m'escoltaràs, però això potser és secret. Això potser és secret. Benvinguts al primer programa, a l'estrena de la flopistència.cat. Hem estat escoltant la cançó d'Avant de Zo. Gràcies pel follow. Sugra, em sona aquest sugra. Benvinguts a tots. Abans de començar, dir-vos que aquest és el primer programa de la flopistència.cat, programa número 1, amb un convidat de luxe. El primer que us vull fer és demanar-vos, aquí comencem forts, comencem demanant. Vull, sisplau, que si teniu Twitter, aneu aquest tuit que he fet, poseu la directa, Tigre Siberiano, gràcies pel follow, i que dongueu una mica d'espameig, el clàssic spam, perquè això creixi. Ja sabem que és el primer programa, que el canal està just en el seu naixement, i que costarà mica en mica que anem guanyant gent. Combinar flopistència i la isla. Déu-n'hi-do, Baido. Déu-n'hi-do, Baido, la isla
Avui fogueres finals, no? El que seria hola Rocío, bonica. I què més us vull dir? Que el més important en una flopistència, per si no heu vist mai ninguna, el més important és el convidat, òbviament, però tenim aquí a baix, que veieu, activar sorteig, i aprofiteu perquè no sempre els requisits seran tan curts. Hi ha un sorteig que, a diferència de la flopistència normal, s'activa de tot de cop quan s'arriba al final. Quan arribem a 5 subs, sortejarem 3 premis entre qualsevol espectador o espectadora que estigui al directe, sense necessitat que sigui sub. Però si arribem a 5 subs, sortejarem uns mitjons de la marca Beste Brand, que és la marca que em patrocina i que té un model de mitjons amb el meu nom, Model Flopball. Hi ha 3 colors, mira, us els ensenyaré. Estan sempre aquí a mà. Amb els colors del meu equip, del Sant Andreu de la Barca, el Sanan. Vale? Color groc, blanc i negre. Negre-groc, blanc-negre-groc, combinats, ben combinadets. A més, si arribem a aquests 5 subs, sortejarem també la samarreta que encara no ha vist la llum del Flop Tour 2021. Imagineu-vos, una samarreta que no estarà a la venda en principi, que només la tindreu si guanyeu aquest sorteig. I el nostre convidat ha portat un premi que ell mateix ens l'ensenyarà, que també sortejarà si arribem a les 5 subs que marca el comptador d'activar sorteig. Com ja sabeu, avui no és una flopistència normal en la que de mitja tenim 60, 70, 80 persones. Sí que podria atendre el xat, estaré més atent avui sobretot, però normalment no estaré gaire a la white del xat, perquè m'agrada estar atent del convidat i de tot el que pugui ocórrer al voltant d'ell. És per això que els moderadors d'aquest canal tenen total llibertat per si creuen que un comentari està molt fora de lloc, poden eliminar aquest comentari, o inclús si creuen que és molt ofensiu, poden directament banejar a l'usuari que hagi fet aquest comentari de per vida. Sigui sub, no sigui sub, si hi ha qualsevol falta de respecte, us anireu de petites a la calle, al carrer, que diria aquell. També us volia dir, no sé si aquí tinc el comandament Instagram, crec que sí, efectivament, hi ha una secció, la última, que són les preguntes dels espectadors. Vosaltres li podeu fer qualsevol pregunta al nostre convidat. Tan sols heu d'anar al meu Instagram de la conta catalana, flop_cat, ja que esteu, aprofiteu el viatge, li doneu un follow, i a les stories, a la que anuncio el convidat, hi ha una que dic, què li preguntaries? I en aquella caixeta heu de deixar la vostra pregunta. Home, hi ha 20. Pues sí, ja són 20. Jo pensava que costaria més, però ojo, és que la flopistència mola. La flopistència mola, i si és en català, potser mola més, inclús. Doncs molt atents, sisplau, i aneu a l'Instagram a deixar-li aquelles preguntes que vulgueu, qualsevol, Si no se l'hem fet al programa i l'heu feu vosaltres, se la llegirem. I després, aviam si està el comandament YouTube. Encara no hi ha cap flopistència.cat pujada. Per què? Perquè no hem fet cap, perquè avui és la primera, però si més endavant voleu veure qualsevol flopistència i no la podeu veure en català, en directe, podeu anar al meu canal de YouTube, que el vam estrenar fa res, amb el programa el Flop Catalan Challenge, i subscriure-us i veure totes les flopistències i tots els programes que farem en aquest canal en diferit. La podeu veure en qualsevol moment, en català o valencià, efectivament. Què més us puc dir? Que el Nightbot, a part d'espamejar les meves xarxes socials, també veureu que espamejarà tant el canal de YouTube d'en Norman, el canal de Twitch, el seu compte de Twitter i el seu compte d'Instagram. Així que no dubteu, si veieu el Nightbot que us l'espameja, sisplau, aneu i doneu-li un follow a tots ells. Subscriviu-vos al canal de YouTube, que és gratis. Seguiu-lo a Twitch, si no ho feu ja. Si podeu, subscriviu-vos també. I a Twitter i a Instagram hem de deixar un follow. Crec jo. És més, ara recordo, Norman, que Norman no és un nouvingut en el món Flopball, sinó que ja ha sortit, Partido ACB, comentaristes de ràdio, Flopball, aquí està, en Norman ja surt a un canal de YouTube, el meu, on vam fer el partit ACB com a comentaristes de ràdio, tant amb ell com amb en Carles Jodar.
Hodar, perdó, Carles Hodar. També el podeu anar a veure quan acabi el programa, aneu ràpid i el aneu a veure. Ara ja no me n'oblido de res. El camí de la basura, el camí de les deixalles ja és present, puntual. No, avui ve mitja hora tard. Ara sí, desmuntejo i em desensordeixo per donar la benvinguda al primer convidat de la flopistencia.cat, Norman López, també conegut com López Norman 44. Norman, com estàs? Què tal, Flop? Hosti, estic molt feliç d'estar aquí. Molt bona intro, Sí? T'ha agradat? M'ha agradat. Sí, m'ha agradat molt. I hosti, sí, que la gent vagi a veure aquest vídeo que ens veu fer de l'ACB. Va ser molt xulo. I recordo, el vam veure fa uns dies, ja fa potser un mes al meu canal de Twitch, el vam estar veient, i la gent deia una mica que et miro amb ullets, Sí o no? Sí. No, i tenen raó, Vull dir, hi ha algun moment que, et miro allò, hosti, ojo. Ara que penso, sí que recordo un moment que semblen ullets quan entra en Roman a la sala de premsa, que això. Que ens quedem com en xoc perquè dic, ui, a veure si ens fotrà bronca, perquè era totalment inesperat i no preparat. I hi ha un moment que tu m'estàs mirant com dient, ui, que et caurà una, i quan veus que em saluda... Perquè és que pensava que ens feien fora. Sí, no, jo també. Això crec que no t'ho havia explicat, però pensava que ens feien fora. Jo també, jo sincerament també ho creia. De fet, vaig mirar com un... De fet, al vídeo es veu que jo faig així, sí. I quan veig que em ve a saludar ja és un... Que cabrona. Sí. Vale, Norman, després d'aquesta intro espectacular, amb la que hem començat amb molt de ritme, t'hauré de preguntar, òbviament, per què has decidit que soni la cançó avui davant de Zoo. Primer de tot, perquè Zoo és potser el meu grup preferit i és la cançó que sempre jo fico al principi dels meus streamings. Al principi la vaig començar a posar perquè és nova i m'agradava molt i he decidit escombrar cap a casa i posar aquesta cançó. És un grup que m'agrada molt, és un grup reivindicatiu i crec que a més la lletra és molt encertada i molt xula. I a part és una cançó amb molt de ritme que segurament jo, si me la fiqués abans d'un partit, passaria d'estar en un estado zen a estar una mica més tirat endavant. Sí. La següent pregunta, Norman, se la faig a tothom. Jugui o no a bàsquet, és que si en Norman i en Flopball juguessin un partit 1 contra 1 a la vida real, no el 2, que ja ho vam veure, el resultat en un 1-1 virtual, si fos a la vida real, quin seria el marcador, Norman? A quan? A quants minuts? 7 punts. Fàcil, 7 punts. I els triples valen 2 i les cistelles normals valen 1. Hi ha faltes? Sí, sense límit, en principi. 7-0. Per qui? Teu. 7-0. 7-0. Mira, m'atreveixo a dir 7-1 perquè et faries algun flopping, et marcaries algun flopping, tindries algun tirito, algun tir lliure i alguna, jo què sé, tir lliure de 2 o 3 floppings que em faries, un ficaria, un 33%. Veig que vens amb ganes de festa, llavors jo passaré la pàgina perquè tinc 2 flopistències preparades. Una, si venies en plan corderito degollado, llavors jo feia una més suau, però veig que vens amb ganes de festa, així que passem a la flopistència.cat hard mode. És broma. No. La flopistència està feta d'un inici ja Amor. pensada per intentar també trobar una mica aquell punt de la persona, no? Intentar-la ficar-la en un aprieto, no? Que es diu, intentar ficar-te entre l'espasa i la paret en algunes situacions i també una mica per conèixer-te una mica. Ara, abans d'entrar a l'entrevista, el que farem és un petit test biogràfic, Norman. Deixa'm recordar que tenim un sorteig actiu que només amb 5 subs ja s'activaria i falta desvetllar, Norman, el tercer premi. Ens el pots ensenyar? I tant. És vosaltres sabeu que sóc de Manresa i si no, us ho explico ara. I és una samarreta en aquell moment, IC la Manresa, de l'ACB, temporada 17-18, temporada 17-18, la temporada abans de que el Manresa baixés a la Lliga LEP. I ara em disculparàs que agafo el carregador de l'ordinador, que no el tinc endollat. Sí. Tens tot el temps del món per ficar el carregador. Explicaré també que fora de línia m'ha estat comentant la història d'aquesta samarreta i podíem dir
que Explico. la vas comprar pensant que poder era l'última samarreta que portava el logo de l'ACB. Era una temporada molt complicada al Baxi Manresa, si no m'equivoco em va guanyar 7 de partits. Va guanyar 7 partits i l'últim em sembla que el va guanyar, és a dir, el setè partit el va guanyar a l'última jornada. A l'última jornada i pot ser que fos al camp del Madrid? No, aquell va ser una altra temporada. No, vam guanyar a casa. No, aquella? Sí, exacte. A l'últim partit que el Román Montañez es retirava, el Manresa va guanyar i jo vaig dir, mira, compra la samarreta per si mai se sap, l'Alep és molt difícil tornar, és molt difícil pujar i compra-la perquè mai se sap. I a més estàvem amb uns anys molt d'agafe i mira, vaig decidir comprar-la. Però sí, pensava que havia la possibilitat. Aprofitem aquest moment per agrair també els follows de l'Alejandra des de València. Ens agrada que ens segueixi la gent des del País Valencià i sobretot de les Illes Balears. També gràcies a Víctor K2, moltes gràcies per aquest follow. Va la Flopistència i s'oblida el carregar el portàtil. Em piro, zero serietat. És mod del meu canal. Se li permet el bif. I que té tota la raó del món, també. Sens dubte. Mira, perquè vinc d'un acte, vinc de treballar i per això... Va, excuses. Val, doncs, com et deia, Norman, comencem abans d'entrar en una entrevista una mica més profunda i, entre cometes, avorrida, abans de passar aquells jocs on veurem la part més íntima de Norman. Amb un test biogràfic començarem. Senzillet, són 10 dades que necessitem saber per conèixer una mica d'on ven Norman. Per exemple, lloc de naixement. Manresa. Data de naixement. 2/2/96, el mateix dia que Piqué, Shakira i el dia de la Candelera. Sona! Així m'agrada. Grande, l'Alejandra, que ens dona la primera sub que ja suma en el comptador per activar el sorteig. Poca broma, ja en tenim una, el 20% aconseguit. Bona data per néixer. Llavors, quants anys tens, Norman? 25. Qui els tingués, a tot això? Color preferit? Blau. Un menjar que si el veus a la carta no pots negar-te a demanar-lo. Pastís de formatge. Uf, estic bastant d'acord aquí, Si és casolà, sobretot. Jo sempre pregunto, quan el veig a la carta, sempre pregunto una pregunta. Hi havia una època que sí que m'ho mirava, ara qualsevol. No, sí que és veritat que els casolans, sobretot si te'n vas una mica cap a la muntanya o algun poblet així més, on el formatge és més fresc, més allunyat, tremendo. Boníssim. Val, si ara parlem de música, Norman, ja et dic que t'has de quedar amb un grup, amb un solista o una solista amb el que només et puguis quedar pel reste de la teva vida, quin grup o solista escolliries? Queen. I si et demano que em recomanis una sèrie? Hòstia, no sóc gaire de sèries. Alejandra regala una sub, Norman! La festa del LED. Com m'agrada la presó del rei de França que soni i li regala a la seva discípula, a la seva deixeble, a la Lorena. Si ja tinc 2 subs del País Valencià, Norman, m'encanta. Que bé. No ets molt de sèries, però llavors quina em recomanaries? Segurament Com conocía vuestra madre, perquè és una potser de les sèries que més vegades he vist. O Plats bruts, òbviament. De fet, jo me l'estic veient, vaig per la temporada 4 un altre cop, no sé quants cops l'he vist ja, però és que pels moments morts, al ser capítols així curtets, fàcils de digerir, és una sèrie que entra molt bé. Vale, ara et demano que em recomanis una pel·lícula. No sé si de pel·lícules ets més. Malditos Bastardos. Bueno. Hi ha Malditos Bastardos del Tarantino. Hi ha alguna cosa, Norman, que et dongui angoixa... Aquella angoixa de fàstic, que quan la veus és un... no puc amb això. Jo, per exemple, no puc amb el soroll de la gent menjant.
Em posa dels nervis. El soroll del guix a la pissarra. Uf, se m'acaba de ficar... Sens dubte, Se sens m'acaba de dubte. ficar la pell de gallina. I amb algun tipus de material, és a dir, la pedra o un guix amb un tipus concret de material em genera molta angoixa. Saps en què em passa a mi també que se'm fica la pell de gallina quan acaricio un paper? Ah, sí? Mira, no sé si es veu, però estic acariciant el paper de... I et fa cosa. Però increïble. Sobretot tot el que sigui relacionat amb ungles xocant contra coses. Calla. I per últim, la desena. Alguna cosa tangible, és a dir, que es pugui tocar, no val la foscor, no val la soledat, a la que li tinguis por? Ah, els insectes. Els insectes Tots. en si? Tots. Mosques incloses? No. Ah, Mosques no. Mira, és que podríem comptar excepcions. Mosques i formigues. És a dir, no em fan por. La resta, tot el que és... Contra més salti, és a dir, el top serien els grills, no? Perquè... Sí, perquè tu vas a caçar-los per fer-los fora i els paios pues, et salten. O sigui, tenen tota una habitació per saltar i sempre aniran a per tu. Llavors, aquest tipus d'insectes no m'agraden. El random, les coses que poden saltar random no m'agraden i, per tant, ben lluny, fora. Curiós, no m'ho esperava això, Norman, la veritat és que no m'ho esperava. Vale, com deia, I visc en un poble, eh? Déu-n'hi-do. Veu, després, els que estem més a prop de els urbanites tampoc tenim aquestes coses, tant que us queixeu, la mare que em va parir. Com et deia, Norman, passem una mica més ara a l'entrevista més avorrideta, abans de passar a aquells jocs tan divertits on la gent s'ho passa molt bé. Anem amb l'entrevista més normal, la més estàndard. Intentaré que sigui el més divertida possible, però no puc evitar preguntar-te en què Norman treballa a Gedimedia, a Ràdio Manresa, d'on ve aquesta... No vull dir afició, perquè a part també, però en quin moment decideixes que et vols dedicar al periodisme? Segurament ho portava integrat a dins. És a dir, el meu personatge de ficció preferit, quan era nen, era el Tintín. Vale. I Tintín era periodista, cosa que si no heu llegit els còmics ja tardeu, no mireu les pel·lícules, els DVDs, aneu a pels còmics. Tintín era periodista, m'agradava molt el Grand Prix, jo de petit sempre deia que volia ser com el Ramon García. Hòsties! Això és real, eh? I fer les campanades de cap d'any també les volies fer? Amb una capa, home. A mi em diuen de fer les campanades i... Bueno, m'encantaria. I a la 1, si pot ser, encara més. A lo clàssic i amb capa. Però sí, sempre havia tingut com aquests referents i tal, però a mesura que et vas fent gran, tenia 16-17 anys, de cop em poso a estudiar economia. M'agrada molt l'economia, no sé què, tal. Començo a estudiar a la Pompeu Fabra una carrera que es diu International Business in Economics, en anglès, a la Pompeu Fabra. Duro 3 anys, me n'adono de com no vull que sigui el món i en aquell moment coincideix en què el meu soci, el Carles Joder, començava a tenir molta feina de periodisme, de comunicació en general i decidim que és un bon moment perquè jo m'incorpori a Gedimedia, que no deixa de ser una productora o agència de comunicació. És una cooperativa, està englobada en una cooperativa molt més gran que es diu Gedi, i és en aquell moment on entro, diguem, em canvio de carrera, em poso a fer comunicació per la UOC i m'incorporo directament al món de la comunicació i també del cooperativisme, que és una mica la filosofia de vida que m'agrada, que vull com sigui el món, vaja. Quan has dit que vas durar 3, pensava que diries mesos, però 3 anys són molts. Vaig arribar a marxar d'Erasmus i tot a Moscou, vaig viure 6 mesos a Rússia. Llavors vas esperar a fer l'Erasmus per deixar-ho. Segurament no ho vaig pensar, és a dir, no està fet expressament, però segurament els mecanismes interns del cos van fer que fos així. Però sí, me'n vaig anar d'Erasmus i va ser al tornar, que ho vaig deixar. I llavors no és tampoc 100% vocacional, o quan eres petit... Sí, jo crec que sí, I de fet, el treballar en una agència de comunicació, en un projecte de comunicació,
fa que toqui molts pals i que constantment m'estigui reinventant i pensant noves maneres de comunicar què necessita la gent, què necessiten les empreses, què necessiten els clients. I a mi això m'agrada moltíssim. M'agrada molt no estar sempre fent el mateix, no estar sempre fent la mateixa ràdio, sempre la mateixa televisió, sempre la mateixa comunicació. I jo crec que sí, que és més vocacional que diguem, acadèmic, perquè, de fet, comunicació encara l'estic acabant. Ja. Llavors, a l'estar en una cooperativa com és Jedi, t'estan anant com anillo al dedo, perquè si el que no t'agrada és fer sempre el mateix, precisament en algo que és cooperatiu, on hi ha altres subcooperatives, diguéssim, una Esmèdia, que és la que s'encarrega més de ràdio, televisió i comunicació, hi ha altres, com pot ser, si no m'equivoco, corregeix-me, el mercat cooperatiu, et va perfecte per desenvolupar aquesta passió. Pensa que jo durant la pandèmia, al principi de la pandèmia, em vaig posar al magatzem de Mengem Bages, que és un altre projecte cooperatiu de venda al Bages de petits productors i tal. Em vaig posar amb el Carles, el meu soci de Jedi Media, vam passar d'un dia per l'altre a fer retransmissions del Baxi Manresa a ordenar fruita i a preparar comandes. I a mi, jo estava encantat, perquè estava ajudant a... Jo en aquell moment se m'havia parat la feina a zero i no se'm van caure els anells en cap moment ni res, sinó que a mi m'agrada variar i anar fent coses. Ara, òbviament, a mi el que m'agrada és la comunicació. Però bueno, que aquest esperit una mica d'anar variant i anar fent coses, dins la cooperativa he tocat molts pals que no tindríem temps d'explicar-los tot. Doncs anem pel que a mi m'interessa, segurament que és el que t'envolta el bàsquet. En quin moment es dona la situació o és buscada que comencis a retransmetre partits de bàsquet? Jo estava el 2016 amb el meu company 23 Víctor K, que estava per aquí al xat fa uns moments. Sí. Nosaltres estàvem a una ràdio online quan teníem 16-17 anys, que es deia Pasión Deportiva Ràdio, i estàvem per allà i tal, i precisament el Carles Joder estava ell a la COPE, va passar a ser la veu principal de Ràdio Manresa i li faltava algú a peu de pista. I llavors va ser en aquell moment on em va trucar i em va dir que què em semblava anar a fer de peu de pista i ja porto 4 anys. I com és? Ja ho vam veure en el vídeo de YouTube nosaltres. Jo ja sé les respostes a aquestes preguntes, però m'agradaria que les sapiguessin després que ho corroborin veient el vídeo. Això. Com és ser un peu de pista, viure el bàsquet des de primera línia, perquè al vídeo es veu que estem a puta primera línia de la pista. Com és portar un partit des de peu de pista? Doncs quan vaig veure el vídeo una altra vegada fa poc, vaig dir, hòstia, que guapo. És a dir, clar, fa un any que no vaig a peu de pista. És realment... quan estàs allà ficat i estàs concentrat, no te n'adones, però realment estàs a primera línia, ets la primera persona pràcticament a trepitjar la pista un cop s'acaba el partit, poder agafar les impressions dels jugadors en calent, crec que és una gran cosa que fem a Ràdio Manresa i que, per llàstima, molt poques ràdios poden fer, per tema de mitjans, hi ha molt poques ràdios que segueixin habitualment els seus equips, i crec que és molt... Acosta, al fer el peu de pista, al final, ets la persona més propera al que està passant a pista. És a dir, i poder posar el micròfon en certs moments crec que és providencial per poder entendre què els hi passa als jugadors, per què s'ha perdut aquell partit, pots veure les cares de més a prop, quines cares tenen els jugadors, com reaccionen, si és un me cago en la hòstia o si és un ole vamos, no? Jo crec que aporta moltíssim un peu de pista i veure les nates que us foteu els jugadors de bàsquet a dins la pintura, veure un duel de lituans de 2 metres per 2 metres és increïble. És increïble, sobretot veient-ho des d'una mica més enrere, no? Sí, jo al mig no m'hi posaria mai. Mira, i ara comentava en 23 Víctor, precisament, que Norman posant el micro als corrillos dels jugadors i perseguint-los per la pista, un clàssic del Congo ja. Això ho vam viure també en el vídeo, de fet es veu que el Viso et persegueix just en aquell moment. Com d'important és pel que després ho veu viure aquestes sensacions que es viuen, que t'empapes de la suor aliena dels jugadors en aquell moment, però viure-ho de prop, per què és tan important? Bueno, al final
tenir un micròfon allà a nivell... És a dir, és tot el que sempre parlem dels gestos, no? Els gestos, les cares, les veus en aquells moments, l'abraçada entre X jugador i X jugador al final de partit, el jugador que marxa ràpid a vestidors perquè han perdut de 30, el qui no marxa, el qui t'atén, el qui no t'atén. Crec que això és molt important a nivell de sensacions per veure com està un equip i que per llàstima, com moltes altres coses, la pandèmia ens ho ha tret i esperem que aviat puguem recuperar-ho, perquè jo crec que aporta un valor audiovisual i sonor que és d'una qualitat altíssima. No perquè el porti jo al final porto el micròfon, és a dir, pràcticament jo no he de fer ni una pregunta, és posar el micròfon al jugador i ja està, però tenir la capacitat un mitjà com Ràdio Manresa, que porta tants anys, 53 anys crec ja, que porta retransmetent els partits del Baxi Manresa, que pugui tenir un tio allà que posi el micròfon, crec que és d'un gran valor. I el viure-ho tan a prop segurament t'ha aportat alguna que altra anècdota. No potser a tu, però sí que has vist alguna de molt a prop que dius, hòsties, el que acabo de veure aquí. Em sabries dir la més curiosa, si més no potser la més forta, però la més curiosa que hagis vist gràcies a estar a peu de pista? Sí, l'any passat el Manresa jugava a la Champions League, que és Eurolliga, Eurocup, Champions League, i el Manresa jugava contra el Holon, un equip israelià, i no sé per què el partit tampoc va ser tan calent, però els jugadors israelians van guanyar el partit i van marxar del pavelló posant l'orella així com a l'afició manresana dient-los què, ara què, no? Quan l'afició manresana fàcilment podria haver caigut en la lluita Palestina-Israel, que jo crec que no es va donar, no va haver-hi cap càntic ni res per l'estil, que podria haver-se fet perfectament, però no es va donar i van marxar així els jugadors. Ningú acaba d'entendre res. Algú del club li va dir a l'entrenador que, sisplau, que es relaxessin, perquè van marxar escaldadíssims, van marxar allò pràcticament no, fent gestos cap a l'afició, i vaig veure un entrenador rival empantant a treballadors del club. Va ser una escena molt xocant que va passar a 1 metre meu i que després va tenir una continuació a la sala de premsa on vaig rebre una mica... Em va tocar a mi el rebre perquè vaig fer la pregunta sobre per què aquests gestos i em van dir que el proper dia que ens trobéssim, que si de cas ja els hi faria una pregunta de bàsquet i l'entrenador va decidir marxar de la sala de premsa. De fet, recordo aquesta anècdota perquè, si no recordo malament, va ser 2 setmanes abans de que anéssim, 1 o 2 setmanes abans de que anéssim a fer el... I estava encara calent, el tema. Sí. Vale, passem ara al tema dels streamings. En quin moment decideixes, d'alguna manera, per la teva compte, al final ets tu, el personatge que està darrere de López Norman 44, en quin moment decideixes tirar endavant el projecte? Jo crec que aquest canal el canal de l'Open Norman 44 té 2 inicis. El primer és arrel de la pandèmia. Jo és una cosa que sempre havia tingut al cap, el tema dels videojocs. Jo soc gamer des que tinc ús de consciència, o sigui, no he tingut mai consciència, des de que recordo, rectifico les meves paraules, des de que recordo he sigut gamer i el món de la comunicació m'ha encantat. Casem això, streamer. Llavors, arrel de la pandèmia, un Frankfurt del costat de casa meva va decidir organitzar un torneig de Fortnite i jo els vaig dir, ei, hòstia, sí, jo si voleu organitzo el casteig i endavant. I a partir d'aquí va acabar sortint un canal molt arregladet, teníem 400 persones que es volien inscriure, uns pics de 100 persones a l'streaming, Déu-n'hi-do. El canal va anar morint, a poc, jo també el vaig deixar morir, i a l'agost-setembre vaig deixar de fer streamings, a l'octubre potser en vaig fer un, al novembre potser en vaig fer un altre, i a partir del desembre, quan vaig decidir aventurar-me al TikTok, ha revifat el canal i, per tant, jo crec que una mica com un fènix renaixem de la cendra i esperant no morir més. Vaja. I si has de definir el teu canal de Twitch, per si algú dels que ens està veient, 26 persones, Déu-n'hi-do, no et coneix, com definiries? O sigui, què trobarà qui et vingui a seguir a Twitch? El meu canal, sobretot, m'agrada
jugar a videojocs, però molt variat. És a dir, hi ha molta gent que em coneix només pel Fortnite. I quan precisament intento fugir de l'etiqueta de només jugar un sol videojoc. Per què? Primer de tot, perquè hi ha molt pocs streamers catalans i, per tant, no podem no puc centrar només en un sol videojoc quan vull que la gent gamer de parla catalana se senti una mica identificada amb la comunitat. Si em tanqués a un sol videojoc no podria... Sí, l'estreaming en català al cap i a la fi ja és prou ninxo com per fer un subninxo. Sí. Tot i que és veritat que les coses que tenen més èxit al meu canal són les partides privades que fem de Fortnite, que déu-n'hi-do la gent que s'ajunta. Bàsicament, al meu canal hi trobaran videojocs i doncs també entrevistes. Comencem aquest cap de setmana amb una entrevista a l'Ander Mirambell. Déu-n'hi-do. Tres cops olímpic amb Skeleton. Em fa molta il·lusió perquè tinc moltes ganes de demanar-li, ja us faig spoiler, quin dia va decidir tirar-se de cap al gel amb un trineu. És a dir, quin dia va decidir... Bueno, és igual. Veure, això ja ho podreu veure el diumenge. L'Ander Mirambell, si no m'equivoco, és periquito. O sigui que jo crec que ja li ve innat el tema de les bogeries. Perquè jo, que soc periquito també, hem d'estar prou bojos, ja només per ser de l'Espanyol, com per tirar-se en un Skeleton. I dins de... Ara que el canal va ben en popa, quina importància ha tingut el TikTok? Perquè, clar, a mi molta gent em pregunta que per què no faig més TikTok? Jo al cap i a la fi potser és que tinc una visió equivocada al TikTok. Per mi el TikTok és un altre lloc on penjar contingut. Contingut directament com faig ara, una jugada de bàsquet de les que surt als meus vídeos. Però potser estic confós perquè segurament el més útil, i l'altre dia li vaig sentir dir a l'Only Baido, que estava per aquí i que segurament està veient la Isla de les Tentaciones a l'hora que té això de fons, va dir que és una molt bona eina per catapultar alguna altra xarxa social. Digue'm com ha sigut la teva experiència. No puc estar més d'acord. És a dir, jo el TikTok el vaig començar com un experiment. Com t'he explicat, estic constantment investigant i provant i pensant noves maneres de comunicació que poden interessar i vaig dir, hosti, anem-nos a tirar pel TikTok, que tothom diu que això ho peta i tal. I vaig començar no mitjan conya, sinó a provar, hòstia, anem a provar de fer vídeos amb això, què passa? I en català, aviam què passa. I, sens dubte, el TikTok ha tingut una importància cabdal per fer créixer el canal. Abans de tenir TikTok, crec que tenia 500 seguidors, parlo del 1 de desembre, i a dia 24 de març, ara mateix al Twitch crec que arribem a 3.600. Déu-n'hi-do. I no al 100% no depèn del TikTok, però sí que ha arrossegat a moltíssima gent, moltíssims, sobretot gent jove, gent de 13 a 20 i pocs, que són els principals usuaris de TikTok, a que entressin al Twitch. I tornant al teu canal i mirant una mica a un futur, no sé si més llunyà o més proper, si tu ara en el teu imaginari hi ha alguna cosa que no sigui impossible de fer i que no depengui dels números, o sigui, alguna que tu de per si t'agradaria fer en els teus streamings que sigui com per tu el següent pas de dir, ara aquí he donat un salt, ja sigui pel contingut, ja sigui diferent o no, algun esdeveniment, hi ha alguna cosa que tu diguis, això em costarà molt de fer, però el dia que ho faci, trenco el meu Twitch. Sí, jo crec que una mica la línia l'estic intentant anar ficant, però a mi el que més m'agradaria seria que la gent, al meu canal, vingués gent coneguda a jugar a videojocs. Una mica és el que estic ara intentant que comencem aquest diumenge, però és una cosa que trobo interessant, acostar els videojocs a la societat, a gent que no juga a videojocs, a gent que és molt gamer, una mica tot plegat, perquè crec que videojocs n'hi ha de tots, és a dir, de qualsevol cosa que t'imaginis hi ha videojocs, i crec que acostar-los a la societat a través de conversa i videojoc i conversa, jo crec que pot ser una bona cosa. I la veritat és que vaig pensant una mica, no és allò que tingui una cosa, hòstia, d'aquí al desembre, sí, no. sinó que vaig una mica més a més, perquè m'està agafant tant a
a contrapeu, mira que ho intentes planificar, Ja. però l'èxit, bueno, sí, èxit sense cometes, Sí. tenir tanta gent és un èxit, et ve com una mica inesperat i bueno, has de, tot i que ho planeges, igualment t'agafa a contrapeu i bueno, anar a poc, anar veient quin contingut interessa i que a mi m'agradi, vaja. I ara anem una mica pel salseo. Vinga. Per què en català? Per què no en castellà? Perquè jo a la casa meva parlo en català. Directament. No, ni t'ho vas plantejar, fer-ho en castellà? Sí. Com tothom, com el 100% de la gent que fa coses en català, el primer streaming, o potser el primer streaming no, però en algun moment, abans de començar a fer contingut, hauràs dit ho faig en castellà. Sí. Però llavors pares un moment a pensar i dius, hosti, però si jo a casa meva parlo en català, amb els meus amics parlo en català, amb tot parlo en català, hosti, en el moment en què em vaig posar a fer streamings no pensava amb la possibilitat de generar uns ingressos o una feina o no sé què, no? Llavors dius, hosti, jo si la meva vida parlo en català i m'expresso millor en català, vaig a provar-ho. Si es fa a tele, es fa a ràdio, es fa a premsa escrita en català, hi ha el mateix públic per fer coses a internet en català. El que passa és que no està de moda i encara hi ha moltíssim camí per fer. Molt. I estic bastant d'acord en el que dius. De fet, la meva prova amb en Flopcat ve pel mateix. Ja no només perquè hi hagi poc streaming en català, sinó perquè de bàsquet en català no n'hi ha. O sigui, Sí. Ara mateix sóc el millor del món en bàsquet català a Twitch, per dir-ho. No, ja ho pots dir ben alt, Digue'm algú bo i algú dolent de fer un català. Dolent no em serveix que els castellans no poden seguir. No, el dolent és el hate. Hate? O sigui, molt. Cada dia, a Twitch és veritat que no a cada streaming, però a TikTok, cada dia, potser se m'insulta 2 o 3 vegades per parlar en català. Llavors, és algo que em xoca molt, ara ja no m'importa, però quan vaig començar vaig dir, però què és això? Llavors, és algo que em xoca molt perquè posem des del desembre amb aquesta rearrencada i crítiques positives, o sigui, crítiques destructives o constructives del meu contingut, si no recordo malament, me n'han fet 2 de crítiques. Pel meu idioma, cada dia en rebo 2 o 3. Cada dia. Des del desembre a dia d'avui. I és algo que no arribo a entendre i no m'entra al cap. I una mica també, això de fer-ho en català també és una aposta, és perquè la gent jove vegi que es pot fer contingut en català i tal. A mi que m'insultin no m'importa. Bueno, sí, m'emprenya, a vegades foto un TikTok i segueixo rebent encara més insults. És una bola que es retroalimenta. Però si a un nen de 13 anys ja li costa prou ficar-se davant d'una càmera i començar a fer un streaming, si a sobre al minut 0 o al cap de 3 dies o al cap d'un mes comença a rebre insults per parlar en català, ràpidament canviarà al castellà. Tal qual. Llavors, això em preocupa. Això em preocupa una mica. I el bo que hi ha gent que potser si fessis el contingut en castellà no et seguiria, perquè potser series un mes, i per fer un català diu, hòstia, aquest tio, aviam què fa, anem-li a donar una oportunitat, anem a veure aviam què fa. Això és el que t'anava a dir, que jo el que he detectat, i porto una setmana i mitja amb el Twitch en català, però sí que he detectat que com que el recolzament d'alguna manera és, entre cometes, més... No vull dir més real, perquè no ho és. Jo, per exemple, al canal en castellà tinc un recolzament de l'hòstia i és superreal, però com que el català és més efusiu. És com... De dir, hòstia, què fots? Hosti, like, S'està follow. arriscant. És com que valoren molt que t'estiguis arriscant a exposar-te precisament al que tu deies, no? Ens estem exposant al hate, per dir-ho vulgarment, fatxa, per dir-ho vulgarment. No, sí, perquè al final és gent que no entén que puguis fer les coses en un altre idioma. I llavors com que valoren que t'estiguis arriscant i exposant això, perquè sabem que tard o d'hora, més o menys, arribarà. A mi, de moment, ja et dic, per sort, 0. O sigui, I t'he de dir que a Twitch segurament
A Twitch ni molt menys cada dia, eh? A Twitch és puntual, és en un moment i ràpidament van i tal. Però a TikTok, quan se't viralitza un vídeo, és algo molt bèstia. Sí. És algo que m'agradaria ensenyar algun dia. Ho he intentat algun dia, eh? Però encara he rebut més hate. Que potser t'està ajudant a que es viralitzi més per cada comentari. Això ja t'ho asseguro, sí. Ara, amb el que paga TikTok, això és una altra cosa. Però, bueno, clar, ningú li mola, al final rebre habla en castellano capullo, no? Que a vegades et trobes amb aquests missatges. Jo tinc la sort de que si, de fet ja m'ho vaig preparar, que si algú m'ho diu, li dic, comando castellano. Que també tens aquí... Sí. Ah, merda, no surt? Ara no em fotis. Em sembla que és sense el d'això. No, però jo he vist... Sí, he vist no te preocupes, també hago todo esto en castellano. Ja surt automàtic. Sí, no, i és algo que és molt xocant, és molt bèstia. Això sí que és algo que no m'imaginava gens. Jo sí. Tan bèstia de veritat que no m'ho imaginava gens. I és algo que he intentat explicar en algun vídeo i se m'ha tractat de víctima i era com, hòstia, tio, però com? En quins nivells de lo absurd estem arribant? Bueno, ja he decidit, si se'm demana ho explico, perquè crec que és interessant saber-ho. Però a mi, repeteixo, el més preocupant no és que a mi se m'insulti, és que un xaval que amb tota la bona fe del món decideixi fer contingut en català, que li passi això, perquè el nano deixarà de parlar en català i deixarà de fer-ho amb l'idioma que ell vol perquè se l'insulta. Vale, crec que amb això ja hem passat la part avorrida, que al final ha sigut bastant entretinguda. Així que sense més preàmbuls anem a començar amb els jocs. I començarem amb un que potser ajudem a que aquest sorteig es porti a terme, perquè sense més pressió, si encertes les 5 jugades, Norma, el sorteig s'activarà. Només et diré això. Només que facis una, ja no. Vale. Anem a... Per si algú no ha vist la flopistencia.cat, o la flopistencia en castellà abans, aquesta secció tracta de veure 5 jugades meves. Val? Jo li dic l'encerto o fallo. Tot i que és l'única secció que es diu d'una manera que no és així, perquè no és només encerto o fallo. Veuràs una jugada dels meus partits. I en algun moment del vídeo es congelarà la imatge. Jo et donaré 2 opcions de com acaba la jugada. Si encertes, compta com un encert, sumes un punt. Si sumes 3 punts, és a dir, si encertes 3 de les 5, regalaré una sub. Si encertes 4, regalaré 2 subs. I si encertes les 5, regalaré 3 subs que automàticament farien que aquesta barreta que està aquí sota arribi al seu objectiu. Veus bé la imatge, no? No hi ha excusa, eh? Veus bé tot? La veig. Doncs anem a parlar les ulleres, som-hi. Ojo, que Drac Nocturn se subscriu! És un gran Drac Nocturn. Perfecte, doncs mira, et treu pressió perquè ja et deixa fallar una. Gràcies, Drac. Si falles una, no passa res perquè s'activaria el sorteig igualment. Doncs anem a per la primera. A veure si m'endevines. Alejandro regala una altra a l'Alcamar. Per què no ha sonat? Ah, perquè ha regalat 2 ja. Merda. Espera, repetim la del Drac Nocturn. Posa-la. Sí, repetim la del Drac Nocturn. Espera. Que no sé per què em surten 5. I només hi ha hagut 4. 1, 2, 3, 4. Això està malament, L'activar sorteig s'ha buguejat. Oh. A veure, activar sorteig. Vaig a modificar-lo en un moment. Bona, Jan, com estàs? Activar sorteig. Portem 4. Demà és 25 de març. 6. Ara sí que està actualitzat bé. Bé, només has d'encertar 3 ara, Norman. Fantàstic. Si arribem a l'objectiu perquè ara algú regalés una altra, les regalo igual jo, les subs, o sigui que no té res a veure. Vale. O sigui, cap problema. Si m'endevines
l'equip contra el que juguem, Hòstia. potser regalo una més. Potser. Vale. Pensa tu, m'ho dius al final del vídeo, vale? Anem per la primera. Tan, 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 tan. Tan, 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 tan. Encara no veig res, Ara no veig res, Ara sí, ara sí. Vale. Vaya falta, Espera, que t'haig de donar les dues opcions. Ah, Com acaba aquesta jugada? Amb cistella o amb falta? jo crec... Hòstia, és que és falta, però jo crec que la fiques, Perquè tens aquí la maneta esquerra, la tens ben... Jo dic que la fiques. Me la jugo. La fico? La fiques. Sí, sí. A no ser que et tiris aquí i facis... Però jo crec que sí. No sé, És falta, però crec que la fiques. 100% convençut, Que sí. Anem a veure. Jo et veig ben posicionat. Anem a veure. Oh, plorant però sí. Plorant però sí. Però en one, no? O no? No piten falta. Hòstia, pues se la menja, però vamos. Se la menja... És el que té ser youtuber, Norman, que hi ha Clar que àrbits que estan subscrits i llavors te les piten totes, i àrbits que no estan subscrits i els haters, no? I no et piten res. No et piten. Bueno. Vale. Hosti, però claríssima, Hòstia, Claríssima. Bueno. Després es veu el vídeo que li reclamo i me'n recordo que em va dir que sóc jo qui busca el contacte. Bueno. Em facis parlar. Ojo! Tren del hype, Norman! Tren del hype! El primer tren del hype del canal. Molt bé, el Sugra, que també és mod del meu canal, Sí, Molt bé. Sugra el tinc, de quan estic jo veient-te, Norman, el tinc bastant vist, el Tens Sugra. aquí platjadíssim. Sugra, un petó i moltes gràcies per aquesta sub. I compte, que s'activa el tren del hype. Si hi ha un moment en el que s'ha d'activar el sorteig i donar recolzament, és aquest moment. Subs, bits, ja sabeu que a sobre repartirà els primers emblemes de conductors del tren del hype, i és un bon moment. I sobretot s'ha de completar el nivell 1. Si no es completa el nivell 1, no hi ha emotes, No hi ha emotes. Bueno, estem ja al 75%, va, que algú... Sí, això és una sub o... Em sembla que són 300 bits o alguna cosa així. Sí. Vale, 1 de 1. M'apunto aquí, que l'has encertat, que després no ens descomptem. Estic en ratxa. Anem a per la segona. Ojo, Alejandra... No sona. Ojo, que m'ha seguit Jedi Media, també. Ens ha seguit molt bé. Jedi Media. Vaig a ficar la música del Sugra, vale? Som-hi. No, aquesta no, aquesta és Jedi Media. No fot. Ara ve Sugra, ens preparem. No la sento. Ara. Molt bé, hosti. Norman, ara, tant que criticaves l'altre dia que sóc del Baix Llobregat, de Sant Andreu de la Barca... Jo no vaig dir res. Bueno, vas deixar entreveure alguna cosa. Saps que l'elèctrica d'Arma va venir a tocar a una festa major del meu poble, xaval? Però quin any? Fa poc? El 97 o el 98. Hòstia, tio. Hosti, tu. Després ja va començar a venir Camela, Melendi i coses així. Home, ojo, que si vingués Camela vindria jo, Home, ho rebenten, Camela. Sí. Vale, anem a per la segona. A veure, què ens surt a la segona i quines són les dues opcions. Vale, poca informació aquí, Sí. Vale, es congela aquí. Es congela aquí. Et dono les dues opcions. Spoiler. Tot i que és raro, faig una assistència. Hòstia, l'has passat? Bueno, l'he passat. Has apretat la X, molt bé. Però com és l'assistència? Aquí mira'm, vale? Perquè jo et faré per darrere l'esquena Sí? o amb un canyito. Vale. Canyito. Et veig amb la mà
molt sortint de vot, si no m'equivoco. És a dir, vens de votar, la bola et ve aquí i t'és relativament fàcil. El que em desconcerta és, clar, el número 7 crec que és que et defensa. No sé si li dona temps a ficar... Ah, no, la veig claríssima, a la cantonada, Canyito. La veig claríssima a la cantonada. Per cert, hi ha hagut una mà que has deixat anar així enrere que no m'ha agradat gaire. És la mà de Jordan. És la mà de Vale. Jordan. Estàs 100% segur que és un Canyito? Sí. Anem a veure. Estàs a tope, Norman. Estàs a tope, Norman. Res, xat, que us cauran aquí subs. Vinga. Bueno, no cantis victòria, que encara queden 3. Ara, qualsevol encert ja és una sub. Vale, fantàstic. Estem just a nivell 2 del tren del hype, però recordo, nois, si és moment de recolzar, és ara. Anem a per la següent. Et dic, Norman, també, que el rècord a la flopistència en general és de 3 encerts només. Ningú ha encertat 4, Hòstia, doncs estic aquí... Bueno, va, som-hi. Anem a per la següent. Ves pensant en quin equip és, Oh, triplet. Hòstia, però aquest és molt difícil, tio. Bueno, espera't. Spoiler. Entra. Vale. Entra. Vale, entra. Però les dues opcions és entra normal o és un tablerasso. Hòstia, un pedrul et vas picar aquí? Hòstia, no sé. Jo crec que és per despistar i entra neta. Creus que és per despistar i entra neta? I crec que et fa falta, no? Pot ser o no? Això no te'n recordes. Vale. Veurem. Jo dic que entra neta. Nadíssima. 3 de 3. Anxó. Qualsevol... Ara ja regalar subs, Sí, ara ja hi ha una. Esperarem a veure quantes fas al final per fer-les totes de cop. Però sí, 3 de 3. I ja has igualat el millor registre que han fet en un entra o fallo. Anem a per la quarta. Seguim la ratxa. Bon tiro, per cert. Sí, la veritat que sí. Bona maneta. I no hi ha falta. Ara sí que me'n recordo i no hi havia falta. Tir lliure! Hòstia. Igual que el triple, Norman. Entra neta o és un tablerasso? Hòstia, però aquí, pues, si la psicologia, d'aquesta, si abans, així aprovava jo els exàmens a la uni, si abans era neta, ara és tablero. Jo dic... Bueno, és que no tinc gaire informació aquí. Abans sí que me la podia jugar més, però ara jo crec que sí, que ara sí que és tablero. Anem a veure. Resolució definitiva. Un tablerasso tir lliure, Norman. Un tablerasso tir lliure. Jo què sé, tio. És que al primer moment em pensava que era airball, M'haguessis donat l'opció. Airball, hagués triat airball. Sí. Ja t'ho dic ara. N'has fet mai algun? De tir lliure no, a airball no. I a tablero... Bueno, a tablero sí, però el típic que dona el cèrcol primer, després tablero i entra. Sí. De fet, en aquest partit hi ha algunes d'aquestes de tablero. Que toca el cèrcol, tablero i entra. Perquè són 2 aros que estan molt baixos. De fet, arribava a l'esmaixada a peus parats, jo, que normalment haig de fer bastant esforç per arribar. Vale, anem a per l'última. Tenim una sub assegurada que regalarem. Pots arribar-ne a 2. Anem a veure què és la següent jugada. I rècord. I rècord. Opco. Aquí tenim la jugada. Què ocorreix en aquesta jugada, Norman? Em piten passes o acabo la bandeja, la safata, sense més? No la pots tornar a posar, oi? És que m'ha semblat... Anem a veure un altre cop.
Si et piten passes et roben aquí un mate que et veia fent des de la Xina, eh? Bandeja. Bandeja, però... Sí, dic bandeja. És que no m'ho puc creure, que te'ls pitessin. Te'ls piten? No me'ls piten. No me'ls piten, no. Així com he promès que regalaria 2 subs, anem a regalar-les immediatament. 2 subs, regalar 2 subs, PayPal... Hòstia, que no estic ni... Clar, perquè estic a la compte... Estàs des de l'altra compte. Tinc tot guardat a l'ordinador, no us preocupeu que no trigaré més d'1 minut. Aquesta... M'he cagat per un moment, dic, a veure si s'està veient el directe al meu PayPal. No es veu, no pateixis. I estan venint. A veure, aquí li cauen. La primera... A Mikel Yapocero. Bé, m'agrada qui li ha caigut. A un murcià i a un basc. Què et sembla, Norma? Molt bé, home, m'encanta. M'encanta que estiguin aquí. Vale. I ja portem avui 5... No sé per què ficar 9 subs quan són 7. Portem 7. Bueno, potser alguna se t'ha repetit. Vale, anem a pel següent joc. Norman, tornem un moment a aquesta escena perquè haig de treure el vídeo i haig d'obrir les imatges. Aquí estan les imatges. Em sembla que no se m'ha obert bé. Sí que se m'ha obert. Sempre posaves les mateixes jugades a la... No. Vas variant, eh? Sí, són de partits diferents. Molt bé. Obro un moment el modo estudio per treure el vídeo de l'altre i fiquem les fotos. Fantàstic. Fem la transició. Aviam si m'ho detecta o no. No veu res de moment, oi? No. Fantàstic. M'apassiona. Aviam si tornant les a ficar. Vale, hauré de recapturar-ho. No, és que no li dóna la gana de... No se't carreguen? No. Se'n tornem-hi. Aquí. Ara crec que sí. Ara sí, però es veu... Sí, està... Voy a configurar-ho. I a més es veu duplicat. Sí. Ara. I ara vaig aquí. I això el que haig de fer simplement és fer-ho. Ara t'ha tapat la cara, però, Sí, ho veig. Sí. I amb l'alt simplement hem de fer així. Fantàstic. Val, el següent joc, Norman, és el A o B. Val? Et ficaré 2 imatges i per conèixer-te una mica més m'has de dir quin t'agrada més o què t'agrada més perquè sortiran persones, llocs, coses i una mica per feina. Si vols, pots justificar la teva resposta. Vale. I si no, simplement em dius, Fèlix, a mi m'agrada més això perquè sí, sin más. Comencem per Jordan o LeBron. Jordan. Perquè... Espera, vull justificar. Vale. No, perquè Goat i durant molts anys de la meva vida he criticat a LeBron, cada vegada em cau millor. Sobretot per tot el que fa fora de la pista, no pel que fa dins. Però bueno, t'he de dir que jo sóc dels Charlotte Hornets perquè Michael Jordan és l'owner. Vull dir que Michael Jordan. Fantàstic. No sé si t'ha donat temps a veure la següent imatge. Madrid o Espanyol? Hòstia! Mira, diré espanyol perquè tinc més amics que són de l'Espanyol. I perquè el presentador d'aquest programa és de l'Espanyol. Exacte. Apple o Android?
Apple, no, és broma. Android. Si dic Apple, els meus seguidors no em deixen tornar al meu canal. No, soc molt pro Android, molt. Per algun concret? Perquè penso que és millor. I qualsevol cosa que digui crec que se'n pot girar en contra. Vull dir que... No, bàsicament sí, penso que és un millor sistema operatiu i que té més opcions i que avui en dia ja és millor que Apple, que el sistema operatiu. Que ho pensis està bé, després que ho sigui ja és una altra cosa. McDonald's o Burger King? La veritat és que no vaig pràcticament mai a cap dels dos, però si hi hagués de triar el McDonald's. L'original abans que la còpia. Esther Expósito? Úrsula. Coca-Cola? Que ahir vaig veure que va sortir a venda al Pla. Collons, en sèrio? Sí. Bueno, Coca-Cola o Pepsi? Coca-Cola. La còpia abans que la imitació, ja t'ho he dit. Colacao o Nesquik? Colacao. Però sens dubte. Nike o Adidas? Va a èpoques. A vegades Nike, ara mateix Adidas. M'agrada més. Nocilla o Nutella? Per les creps Nutella, per la resta Nocilla. La mateixa resposta que dono jo. Ah, sí? Tal qual. Home, és que les creps de Nutella és una bogeria. Les gofres també. Si no, doncs Nocilla, per l'entrepà Nocilla. Cristinini o Maglici? Cristinini. Gossos o gats? Si dic gats em fan fora de casa, gossos. Tinc la roca aquí al costat dormint. La pizza, amb o sense pinya? Has dit pizza sense pinya, no un postre. Platja o muntanya? Hòstia, sembla el Pedraforca, però no recordo un llac a prop del Pedraforca. Muntanya. I si és platja amb muntanya, millor. PlayStation o Xbox? PlayStation. Sempre he sigut de PlayStation i bueno, no és perquè sigui millor, sinó que... Bueno, aquí és que podríem estar fins demà a les 7 del matí parlant d'això, però molt breu. La Xbox, els jocs de la Xbox els jugo al PC. Tresco Bol o Sergi Ram? Tresco. A un xino, arròs o tallarines? Pan xino, No hi ha l'opció. Soc molt fan del pan xino, Jo aniria només a menjar el xino pel pan xino. Totalment. I el pan de gambes. Allò que et fiquen al principi. Aquí ja hi ha no tant, Jo el pan xino sí, però el pa de gambes... Crec que trio arròs. Una vegada jo feia un curs amb el Jordi Basté i ens va portar a un restaurant, que ell anava amb el Quim Monzó sempre, un xino allà perdut a Barcelona. Es veu que tenien l'afició de buscar el millor xino de Barcelona. Vam anar a un xino que donaven llengua d'ànec i estava bastant bé, a mode d'anècdota. Les xancles amb o sense mitjons? Mira, jo crec que depèn de l'època de l'any. Mitjons. O sigui, si em fas fer una o l'altra, mitjons. No hi ha... Sí, mitjons. La truita amb o sense ceba? Mira, m'has fet bé la pregunta perquè hi ha gent que m'hagués dit truita de patates amb ceba o sense. Es diu truita de patates, no truita de patates i ceba. Sense ceba. Veus que la tinc estudiada, perquè aquesta pregunta m'ha costat més d'una discussió, Més d'una discussió de bar s'ha resolt amb això. Sense, tot i que, escolta, si una cosa és bona, si una cosa és bona, si li fiques un ingredient que és bo, seguirà sent bona, però vaja, sense ceba. I amb aquesta mateixa imatge, molt feta o poc feta? Poc feta. Doncs passem al joc del casar, besar i matar. Vale, et ficaré 3 imatges, com estàs veient, la que farem sempre per escalfar, que és la del xocolata blanca, xocolata negra, xocolata amb llet. M'has de dir amb què et cases, a qui li fas un petó, és a dir, a qui beses, i a qui mates. Hòstia. Mira, mataria
la blanca. Matem la xocolata blanca. Li faria un petó a la xocolata negra perquè molta és amarga i tal, en plan, només una miqueta, i em casaria amb la xocolata amb llet. I ens casem amb la xocolata amb llet. Aquesta seria la teva resposta, no? Llavors, Afirmatiu, sí, sí. anem a per la següent. De Gref, Rubius i Ibai. Hòstia, és que va haver-hi un vídeo al YouTube. Hòstia, és que n'hi ha dos que a TikTok els he matat i crucificat molt. Els dos que estan a Andorra, el Digref el mataria, metafòricament, que demà sortiré a Telecinco, si no, a l'Anna Rosa. Li faria un petó al Rubius per les bones èpoques que m'ha donat a l'adolescència i em casaria amb el referent Ibai. Aquesta és la resposta de... Metafòricament, Metafòric, sí, deixem clar que aquest joc sempre és metafòric, que és per fer les risses, que no mataríem mai a ningú. A ningú. No. Algú potser sí, però no és el cas. Evidentment no, sí. Anem per la següent imatge. Calçots, crema catalana i fuet. Hòstia, és que m'has parit aquí 3 aliments, tio, que m'alimentaria a base dels 3 cada dia. Hòstia, és que no em pots fer matar una cosa, tio. És la gràcia d'aquest joc. Hòstia. Mira, va haver-hi una època que era molt de crema catalana, però potser per sempre menjar postres crema catalana als restaurants la vaig avorrir, per tant, sentint-ho molt, mataria la crema catalana. Li faria un petó al fuet, perquè si m'hi caso amb el fuet estaria tot el dia menjant fuet, i em casaria amb els calçots. Amb la salsa, fica-li l'anella a la salsa romesco, no als calçots. Ara, així. Tothom sap que és realment el que ens agrada dels calçots. Correcte. És el que ningú vol dir, però ningú ho diu, És el punt distintiu. O sigui, el que fa un calçot millor que l'altre és el romesco. Sí. Vale, aquesta és la resposta d'en Norma. Anem a veure què més trobem per aquí. Gegants, diables o castellers? Mataria els castells? Hòstia. No, però perquè ho tinc clar, però no perquè no... És a dir, he fet programes de televisió de castells, que ara ja m'he quedat sense programa. L'any que ve ja no existirà el programa de castells. Castellers, salut des de Norman. S'ha acabat el programa de castells. No és que no m'agradin, però hòstia, és que al costat de gegants i em fiques el correfoc aquí, el correfoc m'hi casaria, em passaria el dia dins un correfoc i li faria un petonet als gegants que són macos. Bé, m'agrada. A més, sí. El gegant sempre implica una cercavila, és a dir, implica una mica anar d'un bar a un altre bar i no sé què. De fet, saps, Norman, una curiositat? Saps que el ball dels gegants de Catalunya, el que és quan es fa la trobada anual de tots els gegants de Catalunya i fan el ball, saps que aquella cançó i aquell ball el va fer mon pare? Ah, sí? Sí, és compositor? Bueno, era graller dels gegants de Sant Boi, quan vivíem allà. Bueno, i després quan ens vam mudar aquí a Sant Andreu de la Barca, ell va seguir vinculat als gegants de Sant Boi, i la primera trobada gegantina dels gegants de Catalunya els hi van encomanar a ells fer la cançó i el ball. Hosti, que guai. Bona anècdota. Sí, i ni me'n recordava, m'he recordat ara que he vist, ostres, els gegants, com un pare. Sí. Anem a per la següent. Som-hi. Mira, diu, són els gegants de Sant Feliu de Llobregat. Gerard, ha sigut casual. O sigui, no ha estat buscat, Hem ficat gegants a Google i la primera imatge que hem trobat. Anem a per la següent. Aquí diràs, hòstia, això què és? Són ciutats, però... Ja sé què m'estàs fent fer. Anem per províncies. Hòstia. Lleida, Tarragona, Girona. Mira, si et soc sincer, mataria Barcelona, Però, per això no te la fico. Per això no te la fico. Perquè, bueno, tot i que jo sigui província de Barcelona, però et juro que si m'hagués de carregar alguna, em carregaria la nostra. Hòstia, tio, no em pots fer això. És que em casaria amb Girona, però no per Girona, sinó per... És província, sí. Sí, però ho justifico, ho justifico. Em casaria amb Girona perquè, per exemple,
la Garrotxa, el Ripollès, l'Alt Empordà m'agraden molt. Girona està bé, però m'agraden aquestes comarques. Segurament, hosti, m'agraden molt els romans, però segurament li faria un petonet a Lleida i... I mataríem a Tarragona. Jo no ho he dit, però és el que queda. Tens un missatge al xat de Jedi Media: matar els castells, ja en parlarem, Norman. Ja ho he dit, que ens hem quedat sense programa de castells. Val, anem a veure si hi ha alguna més. No, aquesta era l'última. Ja no et fem patir més. Molt bé. Amb el casar, suant la gota. Ho sé. Sé que anava a ser complicada. No, molt bé, molt bé. Tornem. Clar, és que fer-ho en global, aquest joc, quan el faig a la Flopistència, és massa general. Aquí, que és més concret, em dona molt més de joc en temes catalans. Sí. I no he pogut treure tot el suc que podria. O sigui, ja traurem suc a aquesta secció. Som-hi. Norman, això no acaba aquí. Queden 2 seccions encara, més d'anar per feina, i ara ve una en la que jo et faig un més probable que. És a dir, jo et diré amb qui és més probable que i tu m'has de respondre. Clar, aquí tenim el dubte de amb què ho fem, Norman. Depenent de la pregunta, que jo havia pensat amb jugadors del Manresa o jugadors de l'ACB, que com estem en un canal de bàsquet, que sí, o si hi ha algun streamer de parla catalana que s'adequi a aquest més probable que, també l'incloem. Fantàstic. Per exemple, Norman, amb qui és més probable que te'n vagis a un sopar de sobretaula? És a dir, sopar després quedar-te a la taula, postre, copeta... Amb el Roman Montañez. Roman, m'agrada. No hi he anat, però segur que seria divertit. Avisa'm quan el feu. Convidat. Norman, a qui és més probable que truquis si tens una urgència? Et responc a la meva vida real? Sí. Vull dir, el meu soci Carles Joder de Jedi Media, que el truco 300 vegades cada dia, cada vegada que tinc un problema. Norman, qui és més probable que t'agradaria que fos el teu germà? Respondré també amb un jugador del Manresa i crec que ha de ser molt, molt bona persona el Guillem Jou, de germà. No sé si en té de germans, crec que sí. Té una germana. Té una germana, exacte. Que de fet és la... El Guillem. Si no m'equivoco, crec que és la team manager de l'Unigirona. O sigui, la que gestiona tot el tema de l'equip. Sí. Norman, qui és més probable que t'agradi que fos, en cas de que tinguessis una germana, que no ho sé, el teu cunyat? No tinc germana, un cunyat, una persona divertida... Amb tot el que implica, Norman, que ser cunyats... Hosti, no ho sé, Sí, ja ho sé, tot el que implica. Ja ho sé. Hòstia, em poses aquí una mica amb... No ho tinc gaire clar. Me la penso i seguim? Vale. Seguim. Mira, el Sucre em recorda, gràcies Andreu pel follow, el Sucre em recorda que no t'he demanat per l'equip contra el que hem jugat en el vídeo. Pista, Tarragona. Torreforta. No. Ai! Manyanet Reus. Ai! Llàstima. Però el Torreforta va amb aquests colors també, no? Va negre i groc. Negre i groc. Vale. Norman, qui és més probable que et demani un favor? El meu soci Carles Joder sempre és la persona que em demana més favors. Sempre. Norman, qui és més probable que eviti ser entrevistat per tu? Mira, en tot cas, et diré les dues persones... No sé si ho puc dir. Sí, són dues persones que pel moment que era em van dir que no a una entrevista. Vale? Jugadors de bàsquet són els dos. Un és Ricky Rubio, em va dir que no a una entrevista durant la Final Four de Copa Catalunya. Em sembla perquè era un moment en què estava a punt de signar amb un nou equip i tal, però vaja, en tot cas, crec que és un dels dos rechazos que m'hem portat, i un altre era un jugador del Manresa, que és rapero,
i que en aquell moment doncs, no va tenir un bon dia i suposo que no va voler atendre els micròfons. No és habitual, No és habitual. I en ell tampoc, ja t'ho dic. Perquè, de fet, és molt... No, ja ho sé, ja ho sé. És molt amic meu i, Ja ho de sé. fet, Sí, quan ho he sí. llegit al xat m'ha sorprès perquè és un tio, creu-me... Bueno, No, ja et dic, va ser un dia que em sembla que no va jugar gaire bé. Sí. Norman, qui és més probable que detingui la policia? Els meus moderadors. Sobretot a Drac Nocturn, crec jo. Jo crec que és la persona que més propera a Lledoners està. Norman, qui és més probable que t'agradi ser durant un dia? Ibai Llanos. M'agradaria molt ser ell durant un dia. Norman, anem a per l'últim dels jocs ja. Som-hi. Jo ja comença a fer baixadeta. I és el joc, com comprendràs, que hem deixat pel final, el més complex. Ara, el més així complicat. És la secció de les 13 preguntes incòmodes. És una secció que pots rebutjar fer. No estàs obligat. Fins ara eren còmodes? Bé, sí, imagina. Vale. Com et deia, no estàs obligat. Si abans de començar i que te les digui, pots dir, Fèlix, mira, prefereixo que no, que estem bé i no la fem, la podríem no fer. Però en el cas de que acceptis i responguis a les 13 preguntes amb total sinceritat, guanyaràs la recompensa de fer-me tu a mi la pregunta que et dongui la gana sense cap mena sense... el que vulguis. O sigui, de qualsevol tema. Vale. Pot ser íntim, monetari, social, pot ser sense filtre. Vale. I jo estaré obligat a respondre. Acceptes el joc, Norman? Accepto. Comencem. Baixaré una mica la llum perquè m'agrada que aquesta secció sigui una mica més... Íntima. Sí. Baixa. Aquesta, al mínim aquesta, i aquesta, aquí. Norman López, què és el primer que recordes haver pensat de mi? El primer cop que ens vam veure va ser a Igualada, un 3x3, jo et vaig entrevistar i... No te'n recordes d'això? Sí, ara mateix m'ha vingut el flash. I em van dir, mira, aquest és youtuber tal, i jo, sí? Bueno, pues no sé qui és, anem a fer veure que sí que el conec i va colar bastant, no? A partir de llavors sí que et vaig conèixer i... Això no t'ho havia explicat mai, No, la veritat que no. No et coneixia. I què vas pensar? No, bé, vaig dir, hosti, quin tio més normal per ser youtuber. Sí. Segona pregunta, Norman, estàs subscrit al meu canal de YouTube? Sí. I els 2 tuits, Poca broma. Sí. Poca broma. Norman, què és el millor d'estreamejar? La sensació de que a la gent li agrada una cosa que tu faries sense que et veigués ningú. És a dir, jo molts cops streamejo coses que penso, però és que si estic pensant en alt, com pot ser que això la gent li agradi? Quarta pregunta, Norman, algun cop a la teva vida has robat? Entenent per sostreure una cosa d'un... És a dir, lo típic, robar una botiga? Crec que no. I si ho he fet, el meu cervell és el millor del món perquè ha fet que ho oblidi. Norman López, algun cop a la teva vida has estat infidel? També, que jo recordi, no. Norman, què és el que més t'agrada del teu físic? Bona pregunta. Els meus bessons. Norman López, algun cop algú t'ha parlat malament de mi? No. Norman, què prefereixes, missioner o 69? Missioner. Norman, què és el pitjor d'estreamejar? El hate. Portar les crítiques. Norman, algun cop a la teva vida has tingut un gatillasso?
Sí. Norman, algun cop t'han enxampat mantenint relacions sexuals o masturbant-te? Sí. Norman, què és el que menys t'agrada del teu físic? Que hauria de fer més esport. Que hauria de fer més esport. La panxa. I per últim, i tretzena pregunta. Quin canal de Twitch et quedaries en cas de que t'obliguessin a canviar-lo i ha de ser un canal que no sigui Ibai? És a dir, un canal assequible, per dir-ho d'alguna manera, amb tot el que comporta, contingut, comunitat, etc. És difícil, no perquè no la vulgui respondre, sinó perquè m'agradaria un canal que fos molt similar al meu i, sobretot, el que hauria de... En tot cas, noms, no sé, ara mateix no m'he ningú al cap, però què hauria de tenir? Sobretot una comunitat gens tòxica, perquè és el que més em rebenta, la comunitat tòxica, i crec que hauria de ser un contingut molt similar al meu. Segurament... Mira, no, ja et dic un nom. Huhalak. Huhalak. No el conec. No sé si el coneixeu. És a nivell... És que ara m'ha vingut al cap. A nivell humorístic i de videojocs, penso que és un comunicador brutal i a més amb un humor del que a mi m'agrada molt. També té canal a YouTube. Perfecte. Doncs, Norman, abans d'anar ja amb les preguntes dels espectadors, que és ja que sí, l'última secció, què et sembla si donem la contrasenya del que serà el sorteig? Perquè, recordem, sortejarem mitjons Vested Brand, samarreta del Flop Tour que encara no està ni dissenyada. Sereu el primer o primera a tenir-la. I la samarreta que ens ha aportat molt amablement en Norman, la samarreta del Manresa de la temporada 17-18. Val, hem de triar, Norman, una contrasenya. Llavors, què et sembla si la contrasenya és Segals? Som-hi. Doncs Segals, tal i com l'he escrit jo al xat, ja la podeu anar ficant. No fa falta que esteu subscrits, simplement per estar aquí veient el directe. Sí que haureu de ser seguidors, això sí. Si esteu veient això i no heu donat al seguir, no entrareu pas al sorteig. Doncs crec que no hi haurà moltes, perquè com l'Instagram el vaig estrenar fa poquet, encara no té molt de moviment, però hi ha 3 preguntetes que crec que seran suficients perquè la gent vagi ficant la contrasenya. Baloncesto femenino, que és en David, que també es diu López. És a dir, aquí tots som López, en veritat. Sí. Molt catalans, però tots tenim López. Com et defineixes per la gent que no et coneix? Cul inquiet. Soc un cul inquiet. Crec que ho he explicat durant tota la... És que entrevista, conversa, jocs, durant tot, segurament ho he mostrat. Soc una persona que fa moltes coses, que ha fet moltes coses i que no paro quiet de pensar, d'imaginar, amb tot el bo i dolent que comporta, perquè també porta moltes coses dolentes i és que mai desconnecto la meva vida. Mai. Víctor K ha tornat a seguir. Víctor no ens seguia ja? No. És que té dos comptes. Víctor K2 i Víctor K. Doncs Víctor, el Yes vol doble participació, Bueno, compta com a 2 vius. Molt gran en Víctor. Yes. Una altra cosa no, però yes és. Sí. Val, una de les preguntes me la fan a mi, em pregunten si és en català 100% sencera la flopistència, ja ho heu vist, sí. Efectivament, així és. I en Mudito ens fa la pregunta que més o menys ja te l'he preguntat jo. Què vas pensar quan vas conèixer el flop? Però ara, com ja hem respost això a la primera impressió, aprofunditzem una mica. Quan ja vas dir que vas anar veient algun vídeo i que ja vas anar veient, què vas pensar aleshores? A part de que era un tio molt normal per ser youtuber. Que és veritat, que ho vaig pensar. Que no, vaig dir, hòstia,
quanta gent el veu jugant ell a bàsquet. Em va al·lucinar la capacitat creativa que vas tenir de portar el que hagués sigut fàcil portar a nivell de videojoc, és a dir, fer un mi jugador i streamejar-lo i no sé què, que és relativament senzill, a dir, no, jo, jugant a primera, vaig a crear un univers al voltant d'això, perquè no només és la teva carrera, diguem, sinó que vas crear tot un univers, la capacitat de crear al voltant d'això, vaig quedar parat. Dic, aquest tio és un geni. Sí, la veritat. Jo ja t'ho vaig comentar. A nivell creatiu. És una bèstia. Jo d'això vaig ser conscient quan, fent el Flop Tour l'any passat, a Logroño, un parell o tres de nanos em preguntaven per companys d'equip meus que no tenen canal. És a dir, un em va dir, a mi m'agrada molt, me gusta mucho el Pablo, el Blas, el no sé què, su tirito, el Carri, no sé què. I jo flipo, com algú del Logroño es coneix els jugadors del Sant Andreu de la Barca de primera catalana de bàsquet. De primera catalana. Sí, això és el que a mi més em va flipar. Vale, vaig a refrescar aviam si algú ha entrat a última hora a deixar pregunta. No. Així que ja podem fer les dues preguntes finals amb les que acabarem a partir d'ara. Tu les estrenes, però seran les dues preguntes fixes de la Flopistència per acabar. Són putadites, les dos? Hòstia! Bueno. Norman, a quina comunitat autònoma que no sigui dels països catalans, és a dir, ni València, ni Balears, ni Catalunya, viuries? O sigui, et dic Euskadi perquè és on hi tinc més amics. Euskal Herria m'agrada molt, el País Basc, i sempre que puc hi vaig. I traient Ceuta i Melilla, a quina comunitat autònoma no viuries mai? Hosti, no puc dir Ceuta i Melilla? Que si no tothom dirà aquestes. A quina no viuria? No faré la broma fàcil de Múrcia. Ja l'estan dient al xat, Perquè considero, m'agradarà veure'l. És a dir, hosti, jo no hi he anat mai a Múrcia, però crec que no ha de ser tan horrible. Jo vaig passar amb el Flop Tour, vaig estar a Múrcia, vam fer un patxanga a Múrcia. I és tan lleig com diuen? Aviam, és rara. Bueno, ja, però ves al Pla de Lleida, aviam si no és raro, també, no? Jo crec que és rara perquè, clar, poca broma, és la 6ª ciutat més gran d'Espanya. Clar. I al ser, tu quan vas a la 6ª ciutat més gran d'un país, tu dius, hòstia, això ha de tenir alguna cosa. Rara. De fet, el Pocero, que no sé si encara està per aquí, pot donar... Ells mateixos saben que no és el lloc més bonic, No sé, segurament alguna província, no a Castilla León, però allò perdut, a un poble al mig de... No, bueno, un poble encara. Diria Valladolid, Palència, no sé, més que res perquè està molt lluny i em sentiria força desarrelat. Segurament em sentiria força desarrelat. Doncs ara ja sí, Norman, què et sembla si donem el guanyador o guanyadora del sorteig Mitjons Best Brand, samarreta del Flop Tour, que encara està per sortir, i la samarreta del ICL Manresa temporada 2017-2018. 12 són els participants. Víctor K, Víctor K2, Sugra, Alejandra, Drac Nocturn, Jedi Media, ojo, en Carles, Laika Marc, Lorena, Manel, Mariette, Mudito i Open. Però fem 3 sorteigs, no? No, només hi ha un guanyador amb 3 premis. Va tot a un. A partir de la pròxima flopistència.cat, com hem fet 9, em sembla que són 7. Clar, això ho haurem de... Bueno, ja veurem. Potser hi ha 2 guanyadors a partir de la propera. Ja veurem. Farem els estudis. El guanyador o guanyadora del primer sorteig de la flopistència.cat és, i ho dirà el Nightbot ara mateix al xat, 3, 2, 1... Alejandra! Se'n va cap als Països Valencians, cap a València. M'agrada perquè ha sigut la que s'ha subscrit. Anava a dir, ha regalat moltes. I ha regalat 3 subs en aquest directe. Així que s'ho mereix. M'agrada molt. Diu Víctor, s'ho mereix, ha regalat 382 subs. I, ojo, el canal de Flopball també ha regalat moltes subscripcions, així que Alejandra, saps que me n'alegro
amb el cor. L'apunto aquí, Alejandra. A més, és una noia que vindrà 100% segur al Flop Tour, així que a sobre li podem entregar el regal en mà. Norman, ja, abans de despedir-nos, m'has de nominar a 2 persones que t'agradaria veure passar per la flopistència.cat. Mira, el primer serà l'Outconsumer. Vale. No sé si ja l'havies pensat o no, però l'Outconsumer, que últimament veig... Bueno, no sé si us coneixeu o no, però crec que pot ser una molt bona persona per parlar de Twitch i el món del bàsquet. I la segona persona, doncs, no l'he rumiat, la veritat, però per proximitat i per relació amb l'Espanyol i amb el món del bàsquet, perquè està molt vinculat al bàsquet Manresa, et diré que portis l'Ander Mirambell. Vale. M'ajudaràs? Sí, sense problema. Vale. Em recorden al xat, i amb molta raó, que no t'he donat l'opció de fer-me la pregunta. Doncs... Jo no em vull escaquejar. És més, com m'anava a oblidar, et deixo fer-me 2. Bueno, en tenia una. La pregunta és... O sigui, a més, té introducció i tot, És a dir, vale. Tu has... És subpregunta. Quants anys portes amb el projecte de Flopball? Amb Flopball com a tal, és a dir, el canal de YouTube neix a l'abril del 2018. 3 anys. Farà 3 anys. Després de 3 anys fent contingut, 21.000 seguidors a YouTube, que és una borrada, aquí també apretant molt fort, fent contingut sempre en castellà, hagués sigut supercòmode que no haguessis creat això de Flopcat, però i natural i tot, m'atreviria a dir que el que no és natural, el que és no estranya, sinó que el menys còmode era que t'haguis creat un Twitter a part, un Instagram a part, un YouTube a part, un Twitch a part. Per què has decidit crear sortir-te de la teva zona de confort, que la tens superassentada i amb una comunitat brutal, has decidit dir no, ara vaig també en paral·lel a fer en català? És per diversos motius. És una cosa que de sempre m'hagués agradat fer. De fet, dels 5 o 6 primers vídeos a YouTube vaig fer 2 o 3 vídeos en català, però sí, la primera és que perquè em dóna la gana, o sigui, perquè em venia de gust fer-ho, però alhora crec que hi ha una part del bàsquet català que està oblidada, com pot ser la Copa Catalunya, la Lliga Femenina 2, les competicions de júnior preferent, per exemple. Crec que tenen molt poc rebombori de com se'l podrien mereixer. També penso que és una oportunitat perquè ningú fa bàsquet en català a YouTube ni Twitch. Ningú, és 0. 0 és 0. I llavors jo anava pensant en els pros i contres. El contra el tenia clar, el hate espanyol, per dir-ho d'una manera. Però és una cosa que puc assumir perquè si em cau hate fent-ho en castellà de tant en tant, que no em queixo, si la meva comunitat és ultra sana, el màxim hate que rebo és en esta jugada haces pasos. Això és el màxim hate que rebo. En el contra no em surten contres. O sigui, pros, moltíssims. Oportunitats. Crec que, també el que t'he dit, crec que el món català recolza molt més el català que el castellà crec que empenta més i tot el que pensava eren oportunitats, i també perquè igual que vaig fer el canal i tot en castellà per millorar la meva expressió castellana, perquè al ser catalanoparlant jo no habitualment, tot i ser al Baix Llobregat, no parlava castellà habitualment, el parlava amb el 10-5% de les meves conversacions, i en el català ara potser puc perfeccionar gràcies també a fer-me aquestes xarxes. O sigui que tot eren coses bones i vaig dir, pa'lante. I a part perquè estic en un moment a la meva vida on estic encara amb un ERTE, en principi fins finals de maig l'ERTE està prorrogat i jo crec que serà
fins octubre, novembre, llarg. Llavors, és el moment de fer-ho ara. Si estigués treballant no ho podria fer i no ho hagués fet, perquè no tinc temps. Llavors, el moment és ara. Que fot un petardasso... No està fet tampoc amb la intenció de que foti el petardasso, De fet, tinc zero expectativa amb el Flopcat. Així que és el que venga. O sigui, el que vingui, ho disfrutaré. No, em sembla fantàstic i ja és opinió personal, però trobo que és una decisió molt valenta, perquè és el que et dic, que no és l'evolució natural d'un canal. No, és a dir, el crear... És el contrari, exacte, és el contrari. I la segona pregunta, que el xat l'està demanant, i et faré... No, és que em diuen que et fotis al SEO. Sí, pues jo t'ho demano. Comunitat amb 21.000 seguidors a YouTube. Tots sabem que la monetització a YouTube cada vegada és menor, però, hòstia, a Twitch estàs també patant-ho fort. Forquilla està generant suficient per un sou? Tens una... Dóna'm una forquilla, ni que sigui. O una cosa que et podries comprar al mes. No, és algo que dic obertament i ensenyo inclús, he ensenyat gràfics d'ingressos i tot. Tanto que t'ho poden treure, Vigila. No, és que en veritat me la suda, no ho faig pels calés. No, vull dir que no els ensenyis, els d'això, perquè pot ser que Twitch et foti un strike. En general, és a dir, des que vaig començar l'abril de 2018 fins ara, sumant YouTube i Twitch, perquè d'accions promocionals no he fet cap, cobrant, és a dir, no he cobrat mai per una acció promocional. A YouTube he generat des del 2018, ho vaig mirar justament ahir, perquè aquest mes està sent molt bo, el de març, o sigui, està anant molt bé. He generat en 3 anys 1.300... Estava a punt d'arribar a 1.350 euros. En 3 anys? En 3 anys. I aquest mes té pinta de ser bo i vaig per 130 euros. I a Twitch, en Flopball, en 7 mesos, 8 ara, en 8 mesos, ho vaig mirar també abans d'ahir, està a punt de les 800 subs en 8 mesos, o sigui una mitja de 100 subs, estan sent uns 300 euros al mes, ara els 3 últims mesos més, i en total em sembla que porto 2.800 dòlars, que són 2.400 i alguna d'euros. Llavors, no, un sou no. Ara, com estic cobrant l'ERTE, sumant el Twitch i l'ERTE, estic cobrant més que treballant normal. Llavors, sí que penso que ara sí que veig possible que imagina't que em fessin fora de la feina perquè la situació no és inevitable. De fet, al febrer van fer fora 50 companys de feina de la meva feina. Hòstia. Jo de moment m'he lliurat d'aquesta primera barrida, però si es donés el cas és el primer cop que penso que no m'haig de preocupar, perquè crec que entre... Podries arribar a generar un sou. Podria un sou de 900, de res, sí. 850, un mes 1.000 al desembre, que sol ser un mes bo, 1.000 i algo poc, puc. Podria, perquè també dedicaria moltes més hores. Jo segueixo fent ara el que a mi em permet mantenir una vida social o preparar-me al contingut actual, però si ha arribat el moment doncs ja faria més, en comptes de 2 hores diàries com a moltíssim, potser ja passaria a fer 5, que és per intentar, si vols dedicar-te a això... Una mitja jornada, sí. Al mínim dedica unes hores intenses. Aquesta seria la meva resposta. Andorra? Bueno, jo afegeixo, aviam si me la respon, Jo, si fos jove, ho faria. I perquè soc conscient, ho dic perquè tinc 36 anys, aunque no ho aparenti, però jo sé que això és temporal. Per la majoria de gent, això és una cosa temporal. Llavors, com és temporal, jo crec que s'ha d'aprofitar aquest estalvi. Llavors, jo sí que temporalment m'aniria a Andorra per estalviar el màxim possible fins que s'acabés. Un cop s'acabés, tornaria. Òbviament no faria ús de les coses de les que no estic contribuint. Llavors, jo sí que m'aniria. Ara mateix, si imagina't que el que et dic, em fan fora de la feina, em començo a dedicar, no m'aniria, perquè
Per res. Sí. Per res és millor quedar-te i estar aquí amb la família. I de fet, avui justament he vist un vídeo, una entrevista que li fan a un jugador de pòquer. Ja saps que jo em moc amb mons de jugadors de pòquer. Sí. I que ell defensava el quedar-se i donava uns arguments molt vàlids. I és que, sí, òbviament, tens més impostos, però també tens moltes més comoditats. Família, parella, inclús preus de consum. Poder anar a un mercat on comprar qualitat et costi... O sigui, que l'euro invertit en comprar qualitat alimentària comparat amb un altre lloc al final la balança diferència entre el que t'estalvies d'impostos, òbviament, si estem parlant de milions d'euros, quasi que és una altra cosa. És una altra cosa. Però els que ens movem o els que aspirem d'alguna manera a moure'ns en xifres de 3.000 a 10.000 euros mensuals en el mejor de los casos, jo no li trobo gaire sentit. No sé, és un debat interessant, que tampoc sé quin és el correcte. Ni crec que els que diuen que anar-se'n tenen raó, ni crec que els que diuen que quedar-se tinguin raó. Són els debats que a mi m'agraden, per cert, els que no tenen guanyador. Sí. Bueno, al final són debats, no? Tal qual. Sí. Si fos jo, Flop 2021, tal qual, Drac Nocturn. Vaig camí dels 40 i jo no us enganyo. No, fantàstic. Norman, t'ho has passat bé? Molt. En tenia moltes ganes, Sí? En tenia moltes ganes, sí, moltes. A mi m'agrada molt fer-la també. Però ara toca acomiadar-nos, no sense abans agrair-te de nou que hagis acceptat tant de bona voluntat al venir, que hagis vingut amb predisposició de passar-t'ho, que és molt important, que no hagis vingut amb cap careta de personatge, sinó que ha vingut el Norman que almenys jo conec, és el que he reconegut. Sí. I ara hem d'escollir a qui hostegem, hem de fer un petit host. Tens algun directe? Sí, mira, un streamer valencià, vale, que es diu Photoracer TV, que fa la majoria dels seus streamings en castellà, tot i que també en fa alguns en valencià. És una persona, mira, us ho explico ara ja, és una persona que jo tenia 10 seguidors a TikTok i em va començar a seguir i em va obrir a dir-me, ell amb 60.000 seguidors o 100.000 seguidors a TikTok, aquí a Twitch és partner, és a dir, no és un canal petit, és de videojocs de cotxes, és a dir, de sim racing, i és un tio que jo amb 10-15 seguidors a TikTok em va dir: Nano, m'agrada molt el que fas, ets un crac, segueix així, ole tus huevos per fer-ho en català i no sé què. I és una que m'ha marcat. I vaig estar... Vull dir, hem parlat diverses vegades i tal, i em va sobtar molt. Un tio amb tanta comunitat que d'això, dic, hòstia, i sempre que puc li acabo fent alguna raid, per poc que sigui. No totes les comunitats són així, Per això. No totes les comunitats hi ha aquesta humilitat, Precisament per això, és una que em va sobtar molt i és ell molts cops que m'envia missatges i és una que a mi, pum, em va patar el cap. I és una molt maco que crec que cal cultivar i que cal que els grans streamers o streamers que ja tenen una comunitat formada que crec que és molt xulo que passin aquestes coses. Crec que és molt xulo. Que n'aprengui. El que sí et demanaré, em pots copiar el nom? Sí, el copio aquí. Veig que està, més, ara fent una cursa de 12 hores. Bueno, vaya sonats. Aquesta gent que fa coses de cotxes també es mereixen un capítol, Un dels companys de feina que van fer fora amb això de l'ERTE també té un canal així de racing i l'altre dia va fer el 24 hores d'alemans. Però 24 hores reals. Que sí. Sí. Malaltíssim. Sí. Però el que et diré jo que vaig fer un 24 hores benèfic. Doncs res, Norman. Jo vaig... Digues. Perdó. No, jo vaig fer 8 hores i vaig acabar mort. Vull dir, imagina't. Xat, moltes gràcies per estar en aquesta estrena de la flopistencia.cat. Moltes gràcies als missatges que m'esteu deixant de que us ha agradat molt, perquè els que no ho coneixeu. Us recomano, i no és per fer spam, que també, però que em seguiu a Flopball, perquè allà també fem flopistencias en castellano, però també les hacemos, i també són igual de divertides. Així que, si podeu, seguiu-me allà també. I us deixo amb Photoracer TV. Norman, una abraçada molt gran. Ens veiem una abraçada aviat.
Ciao, ciao! Que vagi bé. Pero miraré si eso no es lo que si queréis. Pero bueno, estarà Pedro. O Pixant sea que no hay problema. la vida. A mi em passa, tio, No me sirve. que em pixo sempre, els streamings. A saco. Vaig a deixar Sí, ràpid. que sí. No hace falta que me confíes. No confía en Pedro Jorwas, tío. Muy feo, No confía en ti, No confía, ¿no? Molt feo, això. Yo solo te digo que aquí en el F3 me hice unas carreras muy buenas. Me acuerdo que te veía, sí, sí. Y cuando coja aquí ritmo voy a hacerlo bien. Y ya estoy empezando a ir un poquito mejor. Pero aquí hay variantes, ¿no? En este circuito. ¿Eh? No. ¿No? En este circuito solo hay una. Creo que tiene varios, ¿eh? Hostia puta. No lo sé, ahí ya me pierdo. Yo solo he visto el Sebring este, o sea, normal. Estava al límit,